El motiu de la convocatòria és comunicar que avui mateix he presentat a la consellera de Salut i Consum la meva renúncia a continuar ocupant el càrrec de director general del Servei de Salut de les Illes Balears. El motiu d'aquesta renúncia és el següent. Com vostès saben, han desenvolupat oposicions a les diferents categories professionals del Servei de Salut, més de 100 a l'actualitat. Els tribunals s'escullen entre els caps de servei, responsables i professionals de les diferents categories a avaluar, tots ells en plaça en propietat dels diferents centres de les nostres illes, de manera que totes les gerències estan representades. El tribunal va considerar que aquest fet rompia l'anonimat i va decidir excloure aquesta persona. I jo mateix, sense tenir coneixement de la repercussió d'aquest fet, vaig signar aquesta resolució del Tribunal d'Anestèsia. Insisteix, com he firmat, totes les resolucions, absolutament totes, de tots els diferents tribunals. Ara la justícia ha considerat que el fet d'excloure aquest opositor que havia signat el seu examen podia beneficiar indirectament a la meva filla, que també es presentava en aquestes oposicions. Ni jo hagués intentat beneficiar a ningú a una oposició, ni la meva filla ho hauria permès. Bueno, yo me entero... Mira, justamente había cogido dos días libres, de los pocos que cogemos. Me entero el viernes de esto estando en Asturias. Yo no tenía conocimiento ni de que hubiera habido este juicio. Y entonces, pues en el momento en que me entero, lo decido. Pero como te digo, estaba en Asturias y enseguida que he vuelto a Mallorca, pues aquí estoy. Yo lo que desde luego no quiero es ni perjudicar a los miembros del tribunal, ¿no? Para nada, porque son personas súper honestas, y no solo de este tribunal, sino de todos los tribunales, ¿no? No quiero tampoco que se pare ninguno de los proyectos que están en marcha y, por tanto, y que haya ruidos innecesarios. Por tanto, yo creo que lo más prudente en estos casos pues es dar un paso al lado y retirarme. Jutjar si és justa o injusta, ¿no? Jo crec que a mi m'ha assombrat aquesta sentència i m'ha assombrat que una persona que firma un examen pues, surti una sentència d'aquest tipus, però les sentències s'han d'acatar. És a dir que, per tant, jo crec que sí, perquè efectivament, vull dir, jo sé que jo no he intervengut per res, no? Però és igual si és injusta o no és injusta, és el que hi ha i s'ha d'assumir.